Hola, sóc l'Estel. Vaig venir a viure als Estats Units fa uns 7 anys i en aquest vídeo us parlaré del xoc cultural que vaig tenir quan vaig venir a viure aquí i de totes les coses que em van sobtar. La primera cosa que em va xocar és que tot és gegant. Les distàncies són gegants, els cotxes són grans, els carrils són grans, les cases són grans, i jo crec que és un país tan gran a nivell de superfície que prenen tot el que tenen i tenen espai per fer de tot, i per tant, si tens molt espai per fer una casa, doncs faràs una casa molt gran. Les porcions dels restaurants també són molt grans. Aquí estan acostumats i no se n'adonen, però les distàncies són gegants, hi ha diferents franges horàries a dins del mateix país, no els costa res agafar el cotxe i fer 3 hores, és aquí al costat. És la diferència més xocant, és com que no et pots imaginar. Potser a mi se'm dona molt malament imaginar-me superfícies i distàncies, però és com no m'hi cabia al cap que tot fos tan gran. Una altra cosa que em va xocar, que es veu directament també sense haver de venir a viure aquí, és el tip. I el tip és la propina que es deixa quan vas a algun lloc que et serveixen, ja sigui un restaurant, ja sigui a fer-te un massatge, ja sigui el que sigui que hi hagi algú que estigui fent un servei, o un bar, el que sigui, s'ha de donar propina. De fet, els treballadors, els seus sous són més baixos del que serien segurament a Catalunya perquè ja compten que tindran propina, i de fet fan molts diners perquè la propina més o menys és entre el 10-15% fins al 20% del que has consumit. Pots no deixar-la, però si no deixes propina segurament et vindran a preguntar si tens algun problema, si ha passat alguna cosa. Llavors, és com obligatori, no està escrit enlloc, no estàs obligat, però penses que si no ho fas, aquesta persona tampoc no cobrarà, per tant, és com de culpabilitat. I tothom és molt amable, evidentment. Una altra cosa que em va sobtar és que la gent és molt directa. Tu estàs caminant pel carrer i et para algú i et diu «M'encanta el teu vestit!» I estàs acostumat a Catalunya i faries «Vale». Però aquí et paren i et diuen això. O estàs al súper i et para un noi i et diu «Oh, ets molt bonica!» Em passa cada dia. No, però quan vivia a Atlanta passava més. «Oh, et dono el meu número de telèfon i vols fer un cafè un dia?» Que a Catalunya et passaria amb algú que anés molt borratxo de festa major, però que aquí passa en una tarda normal, o estàs asseguda en tot això que surt a les pel·lícules, que estàs algú en un Starbucks treballant i se li costa algú i s'asseu a la taula, això passa en aquest país. I no només a nivell de flirteig, però també a nivell de conèixer algú, de que et venen a parlar, escolta, quin accent tens, no sé què, doncs podríem quedar, podries venir amb els meus amics a sopar, no sé què, tothom té com, suposo que perquè la gent ve de llocs molt diferents, i ja sigui dins dels Estats Units o de fora, que tothom té com aquesta sensació sempre de voler com crear comunitat, que si ets molt antisocial és una mica agressiu. Una altra cosa seria el carnet de conduir. Aquí la gent no té DNI, tenen directament el carnet de conduir. O sigui, pots demanar un carnet de conduir que no hi posi permís de conduir, que serà només un carnet amb la teva foto, però és el carnet de conduir. El carnet de conduir és molt barat, crec que són $20, menys de 20 euros, i es fer un test escrit i un test conduint, i ja està. I tothom se'l treu més o menys als 16 anys i tothom té carnet de conduir, encara que no tinguis cotxe, encara que visquis a Nova York, el que sigui, és el teu DNI. És molt raro no tenir carnet de conduir. Llavors, que als Estats Units és molt divers, és molt internacional, és molt difícil dir els americans això o els americans allò, perquè hi ha una barreja de 1000 cultures i és molt internacional a nivell de menjar, a nivell de tot. És molt difícil dir qui és un americà de pura cepa, és com que no existeix, és un país que està fet d'immigrants. Podries dir un natiu americà seria la Pocahontas, que serien considerats els americans purs i durs, en realitat. I també relacionat amb això, una altra cosa que em va sobtar va ser la diversitat que hi ha de talles, de productes de bellesa, d'estils de roba, tot. Per posar exemples, doncs no havia parat a pensar mai que les tirites, per exemple, eren de color carn, del meu color carn. Aquí n'hi ha de diferents colors carn. De productes de bellesa, del cabell, de diferents textures, de diferents productes del món,
I de roba igual, diferents talles, hi ha talles més grans, talles més petites, que jo, per exemple, que sóc una noia gran i alta, sempre havia de fer servir les talles més grans. A Catalunya, en canvi, aquí hi ha de tot, si ets més menuda, el que sigui, tenen de tot i de tots els estils. I una altra cosa que també es relaciona amb el tema diversitat i el tema molta població i diferents cultures és que hi ha molts tipus d'estil de vida i és difícil sentir-te jutjat. Evidentment, estic generalitzant i hi ha gent de tot, però no hi ha un perfil a seguir. Si no, tu pots tenir 50 anys i dir me'n vaig a la universitat i tothom, vale. O qualsevol cosa, no hi ha un camí establert a seguir, que és lo normal, no hi ha un normal. Una altra cosa que també és fàcil de descobrir és el sistema de mesura, que és diferent. És diferent i més difícil. I sempre hi ha baralles amb això. No, és que és més normal el nostre, els Celsius, i ells tenen Fahrenheit. I llavors aquí, quan vaig arribar al primer estiu, em deien, ostres, a l'estiu fa molta calor, arribem als 90 graus. I vaig pensar, ens morirem. I no, eren 90 Fahrenheit. I llavors les mesures de mida, jo me deixo 5 peus i 11 pulgades, i és com molt difícil. Fins i tot a l'hora de cuinar, no fan servir grams, ni mil·lilitres, ni res, tot és amb espunts, amb cullerades, que no són unes cullerades random, són unes cullerades concretes, d'una mida concreta, i caps i tot això. També ho han de fer tot diferent. Condueixen igual que els catalans, per això, que hi ha molta gent que es pensa que quan pregunten a mi, ai, condueixes al revés, i no, aquí no és aquí, és a Anglaterra. Aquí ho fan normal. Una altra cosa que és diferent i que en realitat està bastant bé és que hi ha moltes botigues 24 hores. La majoria de supermercats, són 24 hores. I és molt estrany que si lleves a la 1 de la matinada amb ganes de menjar gelat, te'n pots anar al súper a comprar-lo, estarà obert. I a més, com que els súpers també venen roba, a molts súpers venen roba i venen electrodomèstics i altres coses, és molt estrany que et puguis comprar una tele a les 3 de la matinada, però és així. I estan oberts cada dia de la setmana, de dilluns a diumenge. No hi ha diumenge, dia del Senyor, és una cosa que tenim a Catalunya. Aquí el diumenge és com un dilluns, no els és igual, no els hi fa cap diferència. De fet, l'Àlex ha de fer un vídeo d'aquests explicant tot el que li xoca de Catalunya, perquè segurament aquesta serà una de les coses que el molesten de Catalunya. Una altra cosa que és diferent és les farmàcies. Tots els medicaments que no siguin amb recepta els venen al supermercat. L'ibuprofè, el paracetamol, tot el que sigui medicines al·lèrgiques, tot el que pots comprar sense recepta no ho venen a la farmàcia, està a les prestatgeries del súper, a la secció d'higiene, segurament hi haurà la part de sabons i tot això, i llavors hi ha la secció farmàcia, i tu pots agafar tots els medicaments que sigui, i llavors també als súpers és on hi ha les farmàcies, però llavors quan ja vas amb recepta sí que tenen una finestreta i has de parlar amb el farmacèutic i et dona la recepta i tal, però sí, a dins del súper hi ha farmàcies i després també hi ha farmàcies que només és l'edifici de la farmàcia, que llavors també hi ha com passadissos, com si fos un mini súper, que tu pots anar agafant els teus medicaments sense recepta, i llavors també una altra vegada a la guixeta on vas a demanar el medicament amb recepta del metge. Llavors això és una cosa més del sud, i és que al sud l'alcohol dur, com si diguéssim, no el venen al súper, has d'anar en una botiga com de licors. Al súper només vendran vi i cervesa, tot el que sigui més graus d'alcohol has d'anar en una botiga especialitzada, no te'l venen al súper. Una altra cosa que em va xocar va ser que l'aigua és gratuïta, però no beuen aigua embotellada. L'aigua que beuen sempre és de l'aixeta, i llavors pots tenir un filtre si tens aigua que surt de la nevera, o pots posar un filtre a l'aixeta. Però si tu vas a un restaurant o un bar on sigui, tu sabràs, i el primer que fa quan arriba el cambrer o la cambrera és que et porta 2 gots d'aigua amb gel, i llavors pots demanar el que tu vulguis, però l'aigua sempre és gratuïta. No passes mai set. I també tot el que sigui refrescos te'l reomplen gratuïtament. Has de demanar si vols específicament, sobretot, bàsicament només amb la Coca-Cola, que la pots demanar de vidre, perquè és diferent, perquè és el que es diu la Coca-Cola mexicana aquí, perquè ve amb sucre de canya en comptes de xarop de blat de moro,
I llavors sí que pots dir Coca-Cola de vidre, però no pots dir Coca-Cola de llauna o Sprite de llauna o el que sigui. Si demanes un refresc, te'l porten de la fuente que tenen allà, i si se t'acaba te'l venen a reomplir, i la feina que tens a dir-los que no si no en vols més, perquè és gratuït, i sempre vas amb el got ple, que no vols que es gasti material. Llavors ho has de dir, no, ja estic, gràcies. I l'altra cosa que també em va semblar interessant i que de fet m'agrada molt és que l'atenció al client està molt ben cuidada, ja sigui perquè a nivell de serveis, perquè els has de donar propina, però amb qualsevol cosa, amb qualsevol cosa que hi hagi atenció al client, sigui un supermercat, sigui una botiga, sigui el banc, sigui el que sigui, sempre et volen fer content. I si has provat un producte, que sigui del supermercat o una roba, el que sigui, tu has posat, has tret l'etiqueta i no t'agrada i tu vas a parlar amb ells o truques per telèfon, sempre ho acabes aconseguint. Encara que diguin només 30 dies de retorn o el que sigui, truca, i això és una cosa que la mare de l'Àlex, que és la meva parella, l'Àlex, que també em va ensenyar molt, és tu truca i demana. Tu demana. I sí, tu truques, demanes qualsevol cosa, encara que sigui alguna cosa de les factures de la llum o el que sigui, tu truques i demanes i sempre et volen fer content i els és igual donar-te, o sigui, els és igual tornar-te els diners o el que sigui, perquè és tan important per ells que el client tingui la raó que les empreses creuen que els hi surt a compte, abans que perdre clients, fer-los contents. Una altra cosa diferent és que aquí la gent consumeix molt a fora de casa, sobretot amb el tema menjar. Es menja molt fora de casa. De fet, quan l'Àlex i jo sempre cuinem a casa, l'Arlo encara no cuina, però normalment cuinem a casa, o quan vivíem a Atlanta, quan vivíem a la ciutat, també sempre estàvem cuinant a casa per estalviar i el que sigui, i tothom, cuineu molt a casa, no? Com si fos una cosa molt estranya. La gent en general menja molt a fora. L'altra, a part que els cotxes són molt grans, però també són tots automàtics. Un cotxe normal, que lloguis, el que sigui, serà un cotxe automàtic. Llavors el cotxe, de tant en tant, trobaràs algun cotxe manual d'algú que té un cotxe d'un avi, o d'algú que té un cotxe més com de col·leccionista, o algú que li agraden molt els cotxes. Llavors és com una cosa molt especial que has de demanar que el cotxe, si et vas a comprar un cotxe i el vols manual, has de demanar específicament que te'l busquin manual, perquè tots els cotxes són automàtics. I per últim, és que totes les gestions es poden fer per internet. Pots ser part d'un banc, pots demanar un crèdit, pots fer el que sigui sense haver de posar el peu enlloc. El telèfon, tot ho pots fer per telèfon, tot ho pots fer online, no t'has de desplaçar enlloc. I això està bé, suposo que està fet així perquè les distàncies són molt llargues i no tothom pot caminar fins a la caixa a demanar alguna cosa, però tot és online i és perfecte perquè a mi no m'agrada gens trucar per telèfon i tot ho puc fins i tot demanar menjar als restaurants, fins i tot un restaurant superpetit, es pot reservar taula, tot es fa per internet i és perfecte. És el somni dels antisocials. I aquesta és la meva llista de les coses principals que em van xocar quan vaig venir a viure aquí. Si teniu ganes de compartir-ne més de vosaltres, si heu estat als Estats Units i teniu coses que voleu compartir, les podeu escriure als comentaris, si voleu, o em podeu escriure un missatge a mi. Si us agraden els vídeos, podeu donar-li el m'agrada. Si no us agraden, podeu donar-li el no m'agrada i podeu anar a mirar una altra cosa. I si voleu, us podeu subscriure al canal perquè aniré penjant vídeos i us anirà avisant dels vídeos que he penjat. Moltes gràcies! Adéu!